Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància amb Gerard CC, Marina Bou i Aida Llop. Molt bona hora a tots i a totes. Benvinguts a Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància. Aquí no ens importa si les coses que diem són certes o no, perquè el que realment importa és que hem de demostrar que en sabem de tot. És així, Marina Bou? És així, ara cada dia sabem més coses. Sí, i cada dia, menys jo, que això no m'ho sé encara. Exacte. Ho haig de seguir llegint. Saludem també el nostre tècnic, el Goret, que avui està sol perquè l'Aida no hi és. Sí, hem de dir que té aquests dilluns, com que és artista, és actriu. La vida de l'artista. Doncs mira, normalment els dilluns descansen els artistes, però ella tindrà alguns dies aquests dilluns, tindrà bolos i per tant no passa res. Però aquí t'esperem, Aida, de seguida que puguis tornar. I a més, quin és el tema d'avui, Marina? El tema d'avui és molt per mi, aquest tema. És molt teu. Perquè són els millennials. Oh, per fi, tens el tema, tota la teva secció. Et vull robar el programa, marxa i parlo jo tota l'estona. Doncs vinga, segur que quedarà millor i tot. I per què hem escollit els millennials avui? Doncs perquè avui tenim amb nosaltres l'Anaïs Vila, que és una artistassa que té el seu projecte musical com a cantautora i que acaba de treure el seu quart disc, Ara Sempre, que és un retrat de les barreres i els anhels dels qui ara viuen la dècada dels 30. Home! Ho hem dit bé? Ho hem dit bé o no? Ho heu dit bé, sí. A nivell de promo, pam! Pam! Doncs escolta, això ens va fantàstic perquè tots els que estem aquí tenim 30 anys, no? Que sí? Tu, Goret, en tens quants? Sí, 30 acabats de fer. 30 acabats de fer? Tu? Jo 31. 31, jo en tinc 36. 35. 35, veus? O sigui, som tots millennials. Sí. M'encanta. A més, jo t'haig de dir que això, em queden 3 anyets per fer... He dit 36? Tinc 37, en veritat, eh? Merda. És que ara he llegit, em falten 3 anys pels 40. No sé ni l'edat que tinc. Encara no ho acceptes. No ho accepto. I haig de dir que estic amb la crisi dels 40, precrisi. Sí, ja. Sí, absolutament. M'he tenyit el cabell, m'he tenyit les canes, ja ho dic, me'l tenyeixo, però ho dic. Intento fer dieta, que això és una cosa que intento perquè no la faig. De fet, m'acabo de fotre un Starbucks, ho has vist d'això. Intento fer esport, però lamentable també. Prefereixo ja el Netflix que sortir de festa. Bueno, però això sempre, no? Ha sigut més poc fester, sí, no? Sí, però ara ja del tot. Ara ja del tot. Començo a tenir pèls a les orelles, que això és una altra cosa que ja és de... Sí, horrible. És molt fastigós, eh? Sí, els homes, més els homes. Els fregits em senten malament, que abans no em sentia... Ara ja... I amb el que m'agrada les patates fregides és el drama màxim. Em desperto un diumenge al matí a les 9 del matí. Això és molt de iaio, sense que m'hagi de fer res, ni que soni el despertador. He començat a mirar models de cotxes de monovolúmens, que també és molt... Molt de crisi masculina, també. Correcte, tinc entrades, però no per anar al teatre, sinó que començo a tenir entrades. Se'm fa impensable pensar a tornar a compartir pis. Ara mateix ja... A mi, això és molt de crisi de 40, no em veig ara compartint pis. Decoro casa meva per Nadal, que això ja és també... Això sí que és molt de... Això ja és molt greu, molt greu. I he deixat de comprar-me roba al Bershka, i ara la meva principal preocupació és que s'acabarà la temporada i no he fet una calçotada encara. Aquesta és la meva preocupació, perquè ja queda poc i no n'he fet. Ja estàs malament. Per tant, jo crec que amb tot això també podia fer un disc, quasi. Segurament. Sí, molta crisi dels 40, però encara et queden 3 anys per ser millennial. Per tant, et considerem encara millennials. Bé. I els que segur que porten també bé això de seguir sent millennials, perquè la nostra audiència segur que és molt millennial. Molt millennial. És això, la nostra audiència, que volem que participin, com cada programa, enviant-nos... Avui que ens han d'enviar? Avui ens han d'enviar... Han d'enviar un comentari explicant-nos per Twitch, Insta o Twitter per què es consideren millennials. Molt bé. Que aquí no ho posa i m'he recordat. Ah, sí? No ho posa? No ho posa. Sí que diu, per què us considereu millennials? No passa res, t'ha saltat la línia, però... Perdó. És molt de millennial, també. És molt de millennial, sí. I hi ha un premi. Que ens ho enviïn, i hi ha un premi d'un menú per a 2 persones al restaurant Albarana de Verges. Escolta. Que el triaràs tu, sí? O sigui, ens enviaran, l'audiència ens anirà enviant coses i la que més t'agradi... Tu faràs guanyador a algú, o sigui, tens una responsabilitat al final del programa. Per tant, ara sí, amb totes les intros fetes, comencem. Si voleu riure i passar una bona estona, esteu al lloc adequat. I si voleu plorar, potser també. Presentem la nostra convidada d'avui. Som-hi! Tothom ho sap tot del nostre convidat.
Doncs molt bé, atenció, perquè Anaïs Vila, t'explico el que fem en el nostre programa a l'inici de tot, i és que demanem en el xat GPT, a la intel·ligència artificial, el currículum dels nostres convidats. Ui. Val? Et juro que jo faig copy-paste absolut del que surt. No verifico res, no contrasto res, ho copio i ho llegim. Que I aquí fort em sembla, perquè... tens una campana. Aviam, com de controlada et té. Aquesta campana la faràs servir cada cop que jo digui alguna que no sigui cert. Bueno, que el xat GPT hagi dit alguna cosa que no sigui certa o que consideres matitzable o no precisa. Val? I al final d'aquesta secció veurem quantes vegades s'haurà equivocat. Val, però jo no he de corregir, només he de tocar. No, sí, ens expliques el què. Sí. Comencem, sí? Aviam, diu Anaïs Vila Casanovas. Anem bé? Anem bé. Val. Nascuda a Santpedor, podem dir-ho, no? L'edat, sí, eh? Sí. Nascuda el 3 de juny del 88. I tant. Perfecte. És una cantautora catalana amb una veu potent i expressiva. Mira, això de potent és la primera vegada que algú em dona aquest atribut a la meva veu. Em sembla bé, però potser no seria l'atribut que més característic. Que més destaca. Expressiva, sí. I com et definiries tu a nivell vocal? No ho sé, però per exemple, la gent treu molt l'adjectiu dolça, sí que potser una veu expressiva jo crec que sí. Està bé. Però més aspirada, no? Sí. No sé si la potència és una característica, sobretot com el meu projecte, no? Com m'expresso jo com a cantautora. Exacte. Estic d'acord, estic molt d'acord amb el que ha dit. Diu, la seva música fusiona el folk, el pop i el jazz. Què? Mira, el jazz... El primer disc podia tenir algun... Però jazz... Sí, jo que m'he empapat d'aquest últim, jazz... No, l'últim segur que no. Ni el penúltim. El primer i el segon... Però no... D'acord. Jazz no. Diu, amb lletres introspectives i poètiques que parlen de la vida, l'amor i la societat. Sí, això ho comprem. Sí. Diu, la seva formació musical, ojo, va començar a l'Escola de Música Municipal de Santpedor. Home, i ben orgullosa. M'encanta això. És que no es diu prou de les escoles municipals dels pobles, i pobles, ciutats petites. Pobles. Santpedor és la vila de Santpedor, és un poble petit, totalment, sí. Diu, més tard va estudiar cant clàssic amb Núria Checa. Això a l'escola de música. Vale. Aquí dius. Més tard no, el mateix. Diu, cant modern amb figures com Gemma Abrier, Arrol Woiskai, ho he dit bé? Errol Wolski. Home, això. Arrol, tio. Arrol, pensava, ho he catalanitzat, diguéssim. Isabel de Llanos i Rubén Fernández. Tot això és correcte? Sí. Molt bé, escolta't. Sí que és bastant. Diu, a més va perfeccionar la seva tècnica vocal amb Elisabet Castro i Mariona Castillo. Sí. Mariona Castillo, que a mi m'agrada molt, gran actriu de musicals. Diu, va estudiar 2 anys de songwriting a Liverpool? Bueno, però sí que vas anar... Sí. Però això existeix? De songwriting, de lletres de cançons? Composició de cançons. Lletres només, sí, no. En tot. tot. El procés de composició. Sí, jo vaig anar a l'escola del Paul McCartney, la LIPA. Oh, que fort! Què dius? I què? Explica'ns què fas allà durant aquest any. Quines assignatures hi ha? Fer cançons. Sí, al final és una branca de la interpretació, és a dir, és una escola com aquí que té a l'ESMUC o els graus d'interpretació jazz i tal, doncs ells tenen línia de songwriting, que és línia de composició de cançons, igual que tenen línia de producció. Sempre en el món del pop a Anglaterra han anat una mica més avançats, diguéssim, perquè ara aquí s'està començant a portar també. Classes de cançó? Jo ara estic al taller de músics donant classes al superior i s'ha començat a introduir des de fa un parell d'anys la composició de cançons. Al final jo penso que clar, és que és una línia superimportant. A mi m'aniria superbé, segur. Però no m'imagino com ha de ser una classe de composició de cançons. Com una classe de composició musical. És a dir... Do fa sol. No, tant, però per exemple hi ha molt anàlisi, hi ha una part d'analitzar les cançons que ja existeixen, d'estructures, d'elements harmònics a nivell d'harmonia, però que clar, tot això... Però tot això s'està perdent. Ara en parlarem. Clar, sí,
però que analitzes la música des de diferents llocs, no? Al final hi ha assignatures compartides, com arranjaments, que també pot haver-n'hi amb una carrera d'aquí, no? Però sí que hi ha una part de songwriting que hi ha una incidència en les lletres, per exemple, en com encaixar melodia i lletra. Que guai, això. Que xulo, això. Sí, escolta, clar. i és que mira, jo no sabia res, jo només, de fet volia preguntar-te sobre aquest tema, però és que atenció al que diu. Diu, quan era a Liverpool va fer uns coros a l'últim CD de Paul McCartney, el tema es deia Rainbow in the Dark, que parlava de la lluita per la pau a Irlanda del Nord. Un moment, això ho posa. Sí. M'encanta. Això és real? No! Clar, però és que quan has dit Paul McCartney he pensat, ojo, hosti, que fort, que l'escola... En sèrio, surt que jo he fet uns cors de Paul McCartney? Home, m'encanta. Això que sigui veritat. Que sigui veritat, que sigui veritat. Projectem. Però ell fa clar, o sigui, l'escola és seva, però li vas veure el pèl o no? Sí, és a dir, sí, jo tinc una foto amb Paul McCartney. Doncs jo aniré només a fer aquest curs per la foto amb ell. Clar, perquè a la graduació, tant la gent que... Jo vaig fer un curs que era d'un any tancat i llavors també hi ha les carreres. Llavors, en el moment de la graduació, ell com a fundador, com un dels fundadors i com el més emblemàtic, és el qui et dona el certificat. Diguéssim, i tens el moment de la foto. Però no vaig tenir temps de fer-li els coros. Qui seria l'anàleg com aquí a Catalunya? O sigui, qui faria una escola que et donaria un diplometa de música? El Lluís Llach? A mi... Bueno... Tu com... Per tradició de cançó podria ser... Sí, clar, jo t'anava a dir Núria Feliu, que ja no, pobra, ja no hi és, però... Sí, però podria ser un dels referents, no? Aquí. Correcte. Lluís Gavaldà. També ho he pensat, els pets, que a més ell és molt britànic. Preguntaré molt perquè no sé si ho haurà notat la gent, però 2 músics i una ignorant absoluta. Una rapera. Sí, i una rapera. Tu, de lletres, escolta, que vas arribar a la semifinal de com es diu això? Catalunya Freestyle. Ei, vas estar molt bé. Bueno, vas estar, organitza. Bueno, soc part de l'organització i semifinalista. O sigui, tongo total, perquè organitzes i No, vinga. no, jo vaig ajudar. Ah, que és broma, home. Que guai. Sí, no ho heu passat molt. Diu, la seva discografia compta amb 3 àlbums d'estudi, entre els dits... Ara ja Bueno, clar, ara ja són aquest 4. se l'ha deixat. Entre els dits, es diu, el primer. Sí. Entre els dits, fosc, cançons per veure i clar, Sí, exacte. que és una gran contradicció, i el següent és contradiccions, no? O sigui, és molt coherent. Aquests 2 últims van ser finançats parcialment gràcies a campanyes de micromecenatge. Vale? Molt bé. Diu, Vila ha actuat en diversos festivals de renom, com el Festival de Guitarra de Barcelona. Sí? Sí, Vale? sí. Sí? Que es diu així? El Barnassans? No, com es diu? El Guitar Fest. Guitar però Fest, sí. això. Estrenes de Girona, vesprades de Fonollosa i Barnassans, entre d'altres. I, a més, ha col·laborat amb artistes de la talla de Joan Dausà, Clara Pella i Maria del Mar Bonet. No. A veure. Amb Joan Dausà, jo sóc part de la banda. Correcte, que en parlarem també. Ara mateix, llavors, col·laborat directament, no, jo hi treballo per ell, no? Clar. Llavors, no hi he col·laborat. Amb la Clara sí que hem col·laborat i amb la Maria del Mar Bonet no hi he col·laborat. Però també estaria bé, no? També estaria bé. Sí. Diu, un dels seus somnis és actuar al Teatre Lliure de Barcelona, on va veure per primera vegada una obra de teatre quan tenia 10 anys. La seva obra preferida és Maricel, de Goll de Gom, i li encantaria interpretar el paper de Blanca. En sèrio? Diu Està al·lucinant amb No, intel·ligència però, artificial, escolta. sí. Em flipa molt. No. No, Res d'això. res d'això. En cap Teatre moment musical no, has dit res d'això. M'agrada, sí, però en un altre moment de la meva vida m'ho hauria plantejat i potser... Mai he estat. Mai he estat, no, sí. El que passa que, per exemple, una obra com Maricel no m'hi veig gens ara mateix, Clar, saps? home, és que... Un altre tipus d'obra, amb un altre tipus de cançons, doncs potser sí, no dic que no. Però Tipus em fa què? molta gràcia. Tipus Què el t'agradaria musical fer? dels Amics de les Arts, una cosa així. Bueno, no l'he vist aquest, llavors no ho sé. Vale. Que estava a l'Aida. Sí. Per exemple, l'alegria que passa parlant Sí, de la Mariona, sí. doncs, ostres, em va semblar molt guai. Que és molt guapo, Com regenerat, no? Una cosa una mica diferent, la Em va música guanyar, també diferent. em va guanyar els Premis Butaca, que jo estava nominat pel Poliamor i va guanyar l'Alegria que passa, però escolta, Era un contrincant. Estava molt bé. Poder dir que he perdut contra de Goll de Gom. Diu, compagina la seva carrera musical, això ja ens ho has dit, amb la docència al taller de músics, transmetent la seva passió per la música a les noves generacions. Sí, no? No, això queda superbé. Diu, la seva cançó més personal és La meva veu, que va escriure després de patir una fonia... No? No. Nit. M'encanta. Diu,
que la va deixar sense cantar durant mesos. En aquesta cançó expressa el seu amor per la música i el seu desig de recuperar la seva veu. No, això és inventat absolutament. S'ho he inventat, però absolutament. Ni cap cançó així, ni he perdut la veu durant tant temps, o sigui, alguna vegada sí, evidentment, però no tants mesos sense veu ni res. Clar, però això és una de les preocupacions principals dels cantants. Totalment, sí. De fet, jo havia tingut problemes a les cordes. Ah, sí? Nòduls? Sí, nòduls, edemes, no s'acabava de saber... T'han operat o no? No, perquè vaig començar a fer molta tècnica i mira, se m'han reduït moltíssim els edemes. Que bé. I feu coses Veridassa. per cuidar-vos, no? Però això que fan ara d'Operació Triunfo, que es posen aquell catxarro a la boca, sí, de vapor o de fum, això es veu molt ara. Sí. Saps el que dic? Sí. No, jo no ho faig. El que passa que, clar, com que entre que dono classes i canto... Estàs escalfada tot el dia. Bueno, i segueixo fent entrenaments vocals de tant en tant. No deixo de formar-me jo tampoc. Quan tu entrenes la teva veu, i arribes a un moment que pots entrenar-la tu sola perquè ja tens experiència de com fer-ho, ostres, això et permet estar sempre a un nivell de que si la perdo és perquè tinc un constipat, una faringitis, no perquè l'accés... Clar. No? Cortisona algun cop? Sí, a mi els medicaments m'agraden. Això... Sí. El seu talent... Sí, el dòping. Sí, el dòping. El seu talent ha estat reconegut en premis com el millor àlbum de folk als Premis Enderrock 2000... No, me cago en dena, per Fosc, cançons de Very Clar, no? Ui, no. A part, vull dir, a mi no... Jo la primera vegada que vaig treure el primer disc sí que em van com prenominar, que encara hi havia molts nominats, no sé què. No, el Sona Nou no. Els Enderrock. Però jo no he anat mai a la gala, no m'han convidat mai. Vull dir que... Ni tampoc. Saps? O sigui que no, s'ho inventa totalment, com el del teatre musical. Escolta, Déu-n'hi-do, moltes coses les han encertat i moltes coses i algunes coses se les ha inventat moltíssim. Però Déu-n'hi-do, li posem... Jo posaré un 7. Bueno, sí. Ha encertat bastant. Ha posat molta literatura, amb lo de la fonia, uns pesos i no sé què. S'ha flipat. També és veritat que jo a vegades també l'ajudo una mica a posar-hi prosa. Però jo... Però els fets... Jo pregunto coses i ell contesta. Doncs ara anem a fer el que són, en català correcte, les preguntes més convencionals d'un podcast d'entrevistes. Som-hi! Tothom ho sap tot sobre les preguntes serioses, o no? Doncs aviam, escolta'm, t'haig de dir que l'Ara i sempre l'hem escoltat i a mi m'ha agradat molt. Que bé, moltes gràcies. Molt. De fet, m'he fet fan, perquè mira, escolta, alguna cançó, però tranquil·lament escoltar-te i tal, gràcies a aquest podcast ho he fet i estic molt content. I mira, podríem dir que tens, ara faig jo una mica d'analista, una sonoritat, tu has dit dolça, que m'agrada molt, però també melancòlica. Jo crec que és molt melancòlic, té un punt afligidot, un punt trist, però per altra banda és molt lluminós. No sé si... Estem d'acord o no? Sí, estem d'acord. És per mi, té un punt d'esperança. I per mi, i m'ho he escrit perquè t'ho volia dir així, és com la banda sonora perfecta per posar-se quan surt el sol. No? La idea, aquest so de que passa, no sé, i a més venint del fosc per veure, és una mica com això, no? Llavors la meva pregunta és, després d'aquesta mena d'anàlisi ràpid que t'he fet, tu com definiries a tu mateixa la teva música? Aviam si jo el que t'he dit va aquí, usaries altres expressions? No, està molt bé. Jo crec que també la meva música ha evolucionat i ha evolucionat com la meva persona. Llavors, si em centro en aquest últim disc, jo ja estic molt d'acord. De fet, l'adjectiu de dolç és el que em diuen. Jo d'entrada no el diria. Per què? Sí que és evident que si hem de posar entre aspre i dolça, la meva veu és més dolça que aspre, segurament. Però crec que el que dic i el que parlo i com ho canto, no ho canto des d'un dolç, o com a mínim des d'un dolç cursi, no? No hi ha cursi. Des d'una profunditat estic molt d'acord amb això. Discursiva. O almenys m'agrada pensar-ho així. Jo ho creu des d'aquí, no? Llavors jo crec que sí, que aquest disc, a diferència del meu anterior, que tot i que potser tenia més cançons una mica a tempo o tal, era tot més foscot, el Contradiccions, i en canvi aquest jo crec que hi ha cançons de tot i hi ha molts punts de llum que al final, jo dic, és un viatge una mica a través del present, però per trobar
maneres i forats de llum en el futur aquest que ens espera, que jo no el veig massa afable, però al final no podem anar així. Llavors, sí, però jo crec que sí, estic molt d'acord amb com... Estàs d'acord? I l'adjectiu melancòlic, a nivell musical, ja no de lletra, eh? Sí, segurament sí. Segurament que sí. Vale, perquè... Si ets una persona melancòlica o aprofites la música per ser-ho? O sigui, al final, ets a la teva música o tens com a la música un espai per ser coses que no ets a la vida real? Jo crec que hi ha una mica de tot. Jo me'n vaig... Ara, mira, estic llegint Letres del Paul McCartney, el Lyrics, el llibre, i ell... Una de les coses que explica és que quan va fer o sigui, li demanaven de fer autobiografia i ell deia, hòstia, és que no... Jo no sé fer-ho, i li van proposar de fer una anàlisi de les seves lletres i ell va descobrir que al final les seves lletres explicaven la seva vida, la seva biografia. I jo me'n vaig adonar fa poc que en el moment que jo vaig començar a escriure cançons de manera regular vaig deixar d'escriure el meu diari i vaig deixar d'escriure contes, que jo escrivia contes d'adolescent i tal. Llavors és com, uau, sí que el meu primer i segon disc crec que són molt des del meu jo, una mica egocèntric, si ara vull dir-ho així, i en el tercer i aquest quart crec que sí que hi ha una mirada a l'entorn, i sobretot aquest últim, al final això, no? Una mica millennials, ens anem anant a unes rutines amb l'edat, no? Llavors et passen menys coses, potser. O menys coses diferents que ja no hagis viscut. Correcte. Llavors jo m'he posat també en altres moments d'allò que observo, en altres possibles personatges o en altres jos d'altres moments per parlar en aquest disc. Llavors... És quasi Freud aquí. Sí, bueno, soc molt jo crec, realment. I més que melancòlica, potser reflexiva. Vale. També tens en compte el que està de moda a l'hora de fer música? Perquè, per exemple, les cançons... A nivell de... Són cançons curtetes, 2 minutets, 2 minuts 30, no? Et surten així. Això sí. Perquè això és el que ara tots diuen. No, cançons curtes, cançons curtes! Això sembla que hagi anat a buscar la sentència. No és veritat. Vale. En aquest cas no és veritat. Soc molt poc... En això soc bastant underground, crec, i no penso gens en el públic en com ho rebrà. Vale. Llavors me'n vaig adonar que les cançons eren curtes i vaig pensar que estava bé perquè em demanaven això en aquest moment. Són unes cançons que, per exemple, no segueixen l'estructura, no hi ha ponts, pràcticament. Sí, correcte, però està de moda que no hi hagi ponts. Sí, però hi ha cançons més amb estructura folk, per exemple, que no hi ha una clara tornada A, B, A, B, B, sinó que hi ha 3 As, per exemple. Llavors, jo ja ho tenia dit el que volia dir, i allargar-ho per allargar-ho no em semblava tampoc coherent. Clar, doncs mira, està bé, perquè quasi em contestes la pregunta que ara t'anava a fer, però jo crec que... No sé si és moda, actualitat, mainstream, però jo crec que sí que el teu CD compleix molts dels requisits del que es porta ara. Val? Per exemple, el punt minimalista. Està de moda ara les cançons despullades, les cançons... Penso, per exemple, amb l'últim CD de Rosalía, hi ha molt minimalisme dins de la gran producció. Bateries acústiques, però que sonen ochenteres. Aquestes caixes gruixudes i amb aquesta caixa que fa així, no? Això, ara estan de moda totes... Sí, l'últim disc eren més gruixudes al disc anterior. Encara més. Aquestes no són... Doncs Déu-n'hi-do, jo sento aquesta caixa quasi amb una reverb a la reversa. Jo no sé del que estàs parlant. Procura parlar per no músics, també. Que la caixa sona... No sona paf! Sona que és molt ochentero, és el meu punt de vista, que és el so, la sonoritat que ara està de moda. No hi ha pianos, hi ha teclats que són com rodes, que són com... No, hi ha pianos, eh? Sí, però són com tocats sota l'aigua. Vull dir, estan... Estan amb la sordina del piano. Exacte. Com fer el piano, però és piano de paret real, però sonen així apagats, no? Que també és que està molt de moda que els pianos sonin així. Zero distorsió en les guitarres, molt poqueta, no? Netes. Molt netes. I la veu molt present i molt poques segones veus, que també està molt de moda no fer segones veus, cosa que jo vull sempre posar com 10 veus i no hi ha manera. I jo crec que això és el molt que es porta ara. Estem d'acord o no? Sí, podria estar-hi d'acord de la manera com ho has dit, menys amb els pianos, potser, perquè crec que una cosa que jo he reivindicat perquè noto que no està passant és els instruments acústics. I en el meu disc
menys algun sintetitzador puntual que surt, que està molt en un segon terme, tots els instruments són tocats i acústics, i jo tenia moltes ganes que el disc, malgrat gravessin per pistes, sonés tocat i poguessin haver imperfeccions, i n'hi ha algun, és a dir, que crec que això no està passant. Vale. No, Llavors, això sí que no. És a dir, el minimalisme el compro, sí, és veritat, perquè trobava que tampoc necessitava posar-hi capes per capes per capes, però sí que des d'un directe tocat, no des d'una cosa quantitzada i sobretot zero processament. O sigui, és farta de les veus processades i farta dels elements electrònics. Creieu que és com a músics que és menys música, la música actual que sona així? No, jo per agafar el tall viral de Bif, és soroll. No tinc ni idea, És soroll. Vols el tall viral? No, jo penso que no, però que estem acostumant a l'oient a una cosa que no és real. No? És una mica artificial, tot plegat, perquè una cosa perfecta no pot ser real. No? Llavors ho hem anat arreglant tot tant, que deixa de ser real. I penso que, a mi ja m'ha passat, potser perquè soc millennial o una romàntica o no sé, que a mi em cansa, i de cop gent que havia fet altres coses també està anant cap aquí, que ho entenc perquè pot ser tendència, perquè tenim els elements electrònics super a l'abast, però jo no... Clar. Però mira, em ve al cap la cançó que ha guanyat el Benidorm Fest, que anirà a la nebulosa aquesta, la Zorra, la cançó. Tu la sents en directe i és nefast. Sents la cançó gravada i és una passada. Però clar... Per què és nefast? Doncs no és nefast. No té res a veure. El que ella canta al directe amb el que és el tema. Però això passa en general... Té una força, un poder, perquè està tractadíssima la veu i té 10.000 veus per sota i no sé què, que quan ella canta, aquesta senyora que ho fa, que és una gran artista, però clar, no sona allò del CD. Això és una realitat. Això és una realitat. Vols Bif? Clar, no, i de fet és el que passa ara, no? Que si... El que passa que ja l'autotune i el processament de les veus també s'està utilitzant molt en el directe, perquè és que si no... Això és raríssim, tio, anar a un concert amb el... Bueno, ara ja no és tan estrany, però al principi... Però ara ja és tendència, perquè soni com el CD, i el CD ja està tractat a la veu. I perquè hi ha gent que ja crea des d'aquí. Llavors, en el moment en què tu ja crees des d'aquí, clar, tu la teva veu ja la utilitzes amb aquest element, que pot ser com posar-li una sordina al piano, no? Vull dir, tu ja crees des d'aquí, llavors, clar, és una altra cosa. Menys música? Jo penso que no és menys música. Que a mi em sembli més o menys interessant, ja és una altra cosa. Interessant. Val, doncs a mi m'agrada. Ja ho sé, però per això jo no soc música. Però és com si mengessis McDonald's cada dia. Efectivament. Vale? Però més o menys. I l'autotune als directes fa molta risa, tio. Que canti la Batgali de cop. Clar, sobretot quan parlen. Quan parlen és estranyíssim, és superestrany. Tu o jo? Vinga, doncs fot-li, que et veig molt entusiasmat amb l'anàlisi musical. No, que veig que ara parlem de les lletres una mica, parles de l'emergència climàtica, l'ansietat, la vida frenètica, les relacions de parella, les ruptures, els desitjos ocults, i ja ho hem dit, que hi ha una part que ets tu, però abans eres més tu, has dit, i ara en aquest últim disc, tot això, clar, què? Ho crees pensant en tu o com a personatges? No, soc jo des del meu jo, l'únic que a vegades, depèn quina cançó, és més jo, l'Anaïs, el que sent ben bé, i a vegades és potser l'Anaïs imaginant-se una mica més coses. No? Vale, clar. És que si no, clar... Sí, i perquè també jo no em plantejo... Jo no em plantejo, ara vaig escriure sobre això, o ara no em surt que això. Llavors analitzo moltes vegades què estic dient o de què estic parlant. Què fas primer, lletra o música? És la gran pregunta, Jo vaig bastant alhora. Sí, Sí, això és una cosa que a vegades intento trencar una mica, perquè al final una de les coses que m'ha passat amb aquest quart disc és que jo tenia la necessitat de sorprendre'm una mica a mi mateixa, perquè quan ja tens unes quantes cançons publicades, tampoc que sigui aquí, però bueno, una 50 les tinc, no? Llavors... És com jo necessitava, si faig un disc, no? Jo que no tinc un superprojecte, que he de fer campanyes de Verkami, que no m'espera ningú aparentment, si faig un disc és perquè vull aportar coses noves, vull sentir que estic anant, que estic buscant, no? Clar. Llavors, això no.
O sigui... I ara ho parlaves, el del Berkami. Fer música és car i no molt rentable. Això t'ho has pagat tu, has fet Berkamis un altre cop, vius de les teves composicions, ja he vist que fas classes, que fas de músic d'escenari, no mercenari, però sí... Sí, de banda, diguéssim. De banda. Com ha anat aquest procés? Has fotut tu aquí uns diners a fons perdut? No, he fet una campanya de... Has fet una altra campanya, també. Sí, una altra campanya. Llavors també tenia el 2021 em van donar una de les beques que donen SGAE i Cases de la Música Conjunta de composició, molt bé. Que també van ser 1.000 euros. En aquell moment em van servir per menjar durant la pandèmia, però després vaig poder tornar a estalviar, a guardar-los com en un racó també en servit i estalvis meus també la resta, no? Perquè és molt car. Ho has gravat aquí a Barcelona? O te'n vas allà a Banyoles com fan tots? No. Ho he gravat a Medusa aquí a Barcelona. Molt bé. Digues. Jo volia preguntar la part del que ens expliquis, el tema del Joan Dausà, com és això de treballar amb ell? Ets guitarrista, teclista, corista... Vas anar al concert del Sant Jordi de fa... I què? Com es viu omplir un Sant Jordi? Doncs molt bé. Clar, jo sento que el mèrit és del Joan. Clar. És a dir, no? Llavors jo sempre ho explico, és superagraït perquè el Joan això ara està en un punt àlgid i llavors és molt guai doncs sortir sempre i tenir teatres plens i amb el públic superentregat i al final sí que fent una música que no és festiva, no? Que a vegades la música festiva més enfocada a un públic més de nit o tal... A la festa major. Sí, sempre hi ha com més el públic que potser n'hi ha que no van escoltar. En el cas del Joan, no, és gent que compra entrades... Gent que està asseguda. I està allà esperant, no? I això, ostres, encara que no, evidentment no m'ho sento meu, però com a banda que estem a darrere, doncs també és superagraït. I fa quant que estàs amb ell? Doncs jo vaig començar fent substitucions a la gira anterior, a la gira de Ho tenim tot, i al final em vaig quedar jo. Sí, un parell d'anys, l'únic que el primer hi va haver com la meitat de l'any que va ser compartit amb una altra noia, i llavors em vaig quedar jo, llavors un any i mig que he fet jo el final de gira de Ho tenim tot i la gira de Jo mai mai. Ens pots explicar alguna anècdota de gires, alguns safareig que ens agrada a nosaltres? No. No, però sí que s'havia d'intentar. No, però jo sí que penso que... Digues. No sé, a vegades n'he parlat, no? Unes calces que volen. No tant, però a vegades crec que gent que aquesta barrera no l'acaba d'entendre de que una cosa és que tu vagis a veure un artista i l'altra que després l'artista hagi d'estar per tu. No? I alguna vegada m'ho han dit a mi per arribar al Joan, no? Que tu estàs per allà. Però és que estem aquí fa molta estona, que estem esperant i no surt... I, per exemple, doncs, en aquest cas era un dia que el Joan no es trobava massa bé i superenfadats i jo vaig dir, home, però acabem de fer un concert, per què heu vingut? O sigui, pel concert o per... No, com jo al curs del McCartney, aniria només per la foto, si no surt m'enfado. Clar, però és fort aquesta barrera, no? Que després penso en els actors que a vegades fan un personatge, jo què sé, un violador, no? I que després pel carrer els crida, no? Que és com, hem de saber... La gent no es separa. Sí, és curiós això, no? I penso, imagina't, no, si ja li passa a Joan o així, imagina't la Rosalia, no? Ja, deu ser molt boig. Has de parlar-ho tu. Fas tu l'última, va. Bé, sí, que ens expliquis si faràs gira, concerts, previstos, fes promo una mica de promo del que ens pensat. M'agradaria tocar més, jo aquí crec que tenim un directe superxulo. De fet, si us agrada el disc, el directe és el disc. Que guai. Perquè allò que toquem en el disc és allò que toquem en el directe. En aquest cas sí, no com els artistes aquests. No com el Bad Giel. No com els artistes d'autotune. No, vull dir que no posem un play i no gravem, no tirem coses gravades, sinó que són coses que les que toquem està fet per això i està preparat amb la banda. I el que crec que falten una mica són espais per projectes no tan multitudinaris i que puguem presentar-lo. I amb quants vas? Quants músics? Soc jo i 3 músics més. I tècnic de so. Sí, ara mateix jo m'arrisco a fer-ho així. Dic arrisco perquè em venia molt de gust. Al final el disc és fet així. Jo crec que val molt la pena posar-te dins l'atmosfera de viure en directe aquest disc. Crec que és molt xulo. Vam fer la presentació a Manresa, va ser molt bonic. El públic... O sigui, jo pensava... No haurà fet
no he vist cap mòbil en tota l'estona. No cap cara il·luminada, no? Que és allò que... Sí, una davant i prou, un senyor que gravava, el tenia aquí davant perquè era primera fila de la petita del Cursal, que és super a prop, no? I després sí, però la gent ho va fer com no saps, no posant aquí... Vull dir, el concepte que a mi m'agrada d'estàs amb l'escolta activa real, no a través d'una pantalla, no? I això va ser molt guai. Tenim bolo el 2 de març a Canovelles, al Festival FEMAC, que a part compartim... Són 3 bolos al mateix dia. Jo, la Gessamí Boada i la Clara Gispert. Vull dir que crec que... Escolta, 2 de març, Canovelles. Molt bé, i ara anem a fer un test ràpid, que és allò de pregunta-resposta, i la gràcia és que estem fent un rànquing, que al final de temporada el posarem ordenat, aviam amb 30 segons quantes preguntes pots contestar. O sigui, tu has de pensar poc. Sense pensar, i si no, vale. O sigui, dic alguna cosa, encara que no ho sàpiga. Sí, bueno. Si no dic, no sé. No, són preguntes personals, per tu. Vale. Sí. Que te les farà el Goret. No, ho faràs tu al final, perquè com que avui no tenim... Al final les faré jo? Sí, ho fas tu. Doncs endavant. El que jo haig de cronometrar, però no sé com es posa el cronòmetre en aquest mòbil. Hem sortit molt preparats. Ho pots comptar així. Puc comptar, va, conto. Vinga, començo, Vinga, comença. 3, 2, 1, ja. Començo bé. Mar o muntanya? Mar. Dolç o salat? Salat. Nit o dia? Nit. Estiu o hivern? Estiu. Pel·lícula o sèrie? Pel·lícula. Llibre o revista? Llibre. Dinar o sopar? Sopar. Quin és el teu artista preferit? Aldous Harding. Treballar o descansar? Descansar. Fer esport o quedar-te a casa? Quedar-me a casa. Amor o amistat? Amor. Instagram o TikTok? Instagram. Què he posat? Temps! És que dic, què posa Fins aquí? on ha arribat? Fins a la 12. Fins a la 12? Bueno, on estic, allà al mig. Està bé. També tu llegies... A poc a poc. Perdó, és que... Ho hem de tornar a fer a partir de... L'Aida ho té més per la... L'Aida fa... Ella ho fa més a tot. No passa res, està bé, 12. Bueno, et posarem un parell de posicions. Ja farem aquí... Tot és manegable aquí, aquí no hi ha res. No hi ha absolutament res seriós. Això d'amor o amistat és difícil. És clar. Bueno, jo he dit amor perquè al final he pensat amor perquè per l'amistat també tens amor. Correcte. Molt ben argumentat, L'hem de canviar, aquesta pregunta. Sí. I ara passem a la secció que és la que jo preparo, que es diu Calaix Desastre. Anem a veure què he fet avui. Tothom ho sap tot sobre el calaix desastre. Molt bé, aviam, anem a parlar dels millennials, que avui, gràcies a la teva, diguéssim, inspiració i el trauma de la gent dels millennials, el que he fet és una búsqueda i una cerca molt precisa sobre la nostra generació. I us haig de dir que a mi em quadra molt, però clar, perquè jo soc una persona pseudodepressiva, perquè és horrible tot el que explicarem, però anem a veure tot el que s'explica dels millennials. Primer de tot, què heu de saber, si no ho sabíeu, que la generació millennial també és coneguda com la generació Y. La d'abans de la Z, té tot el sentit. I també es diu generació del millennial, es fa referència a les persones, o sigui, es diu millennial, que són aquelles que quan ja comencem a tenir ús de raó hi ha el canvi de mil·lenni. D'acord? Aquesta és la idea. I per tant són les persones nascudes. Hi ha molt drama amb el tema de les dates. Dels 80, més o menys, a mitjans finals dels 90. Val? I és això, és per haver crescut durant el canvi de mil·lenni, d'aquí el nom. Llavors ara jo faig una... Perquè aquesta és, i ara ho faig així ja pel tall de TikTok, com ho direm perquè quedi bé, el rànquing definitiu de les generacions, per entendre quines hi ha, de quin any comencen, a quin any acaben, val? I per entendre la nostra, les que ens precedeixen i les que venen. Perquè això va néixer... Jo vaig escoltar el primer de tot parlar de generacions amb la nostra, generació millennial. Abans no es parlava de... El baby boom sí que s'havia parlat molt. Sí, però no s'havia fet això, exacte. No s'havia fet això, perquè qui decideix fer això? Doncs mira, els sociòlegs, no ho sé, els sociòlegs historiadors. Mira, comencem
Pa, que ets més de psicologia, tu. No, però pensava, jo crec que és amb les xarxes socials que s'ha començat, no?, aquests nous... Un sociòleg amb xarxes socials. Un sociòleg tiktoker. Exacte. El Baby Boom sí que se'n parlava. Sí que se'n parlava. Mira, comencem per la generació perduda, que és del 1983 al 1900. Perduda ja perquè no en queda. O sigui, abans... Home, nascuts a... 1883. 1883. Ah, sí? Perdó. Clar, hi havia hagut... Perdó, la meva dislèxia. Generació perduda. Un viatge en el temps. Generació perduda, 1883 al 1900. I clar, perduda perquè ja no crec que quedin masses. Després diu la generació grandiosa, que són del... Veureu que els trams són uns 15 anys, la generació. Del 1901 al 1927. Es diuen generació grandiosa. Segueixo estant molt encuriosida per saber en quina taula s'ha reunit gent per dir aquesta gent els hi direm. La generació silenciosa és del 1928 al 1945. La Baby Boomer, del 1946 al 1964, després de la Segona Guerra Mundial, tots els que neixen. La generació X, que són del 1965 al 1980, llavors hi ha un concepte que és molt heavy, que és els Xennials, que són la transició entre la X i la Y, que són els de principis dels 80, tal, que estan allà al mig, i després hi ha la generació Millennial, d'acord, que... la generació... Sí, exacte, la generació Millennial, que són els del 1981 fins al 96, després ve la Zennial, que és la Z més la Millennial, que són els del 96, 97. Tu eres de quan? No, jo del 92. Jo soc Millennial de pura cepa. Perdó. I després la generació Z, del 1997 al 2012... Clar, aquests entremig estan una mica en el limbo, no? Clar, és allò com a l'horòscop. Ascendente, descendiente, no tens... La gent que no saps de quin dia... No tinc ni idea, jo d'horòscops. I després la generació Alfa, que són els que ja han nascut a partir del 2010. Que clar, els que tenen nascut el 2010 ja tenen 14 anys. Sí. És heavy, Els del 2010 ja tenen 14 anys. Llavors, atenció, perquè a la que ens interessa, la Millennial, i és com l'horòscop, cal esmentar que hi ha una certa divisió dins la generació Millennial. Perquè hi ha els Millennials vells, jo, OG Millennials, els que tenen 30 i tants, i els Millennials joves, que són els que ara tenen 20 i tants. Jo ja soc de les velles, també, Bueno, tots aquí, no? Si ja tenim 30, tu al limbo, A partir dels 30... Clar, ja en té 30. Bueno, no, tu no ets de les velles. No, si ets dels 90... Clar, ella és 90, què has dit? 94? 92. 92, no. Sí. Diu, aquesta divisió es deu a les diferències en les oportunitats econòmiques i laborals dins de la mateixa generació. I ara anem a descriure el que és la generació Y o Millennial, i ara començarem a entrar en depressió. Vinga, per això hem vingut. Tot el que considereu debatre, això era un podcast d'humor, no? No, és un podcast per tallar-se les venes. Si has nascut entre el 81 i el 96. Sovint es diu que tota la generació Y han topat amb una paret, la que els impedeix accedir al món laboral, punt de partida per poder progressar a la vida. L'allargament de la crisi fa que molts d'ells siguin extremadament depressius sobre les seves expectatives de futur. Però una mica el teu CD, Espera, són els joves instal·lats en la desesperació i l'angoixa, perquè veuen que tot i l'enorme esforç que van realitzar per finalitzar els seus estudis superiors, no van veure recompensada de forma justa totes les ganes que li van posar per ascendir a la vida. La sensació de perspectiva frustrada és més accentuada pel fet que han nascut en una època on la seguretat material s'ha truncat. Allò de que van viure molt bé de joves i viurem pitjor que els nostres pares. Això és així. A tot això, cal afegir les promeses que els van fer els seus pares, perquè se'ls va prometre que si treballaven i estudiaven de manera forta, dura, es veurien fortament recompensats. Decepció seria la paraula més adient per definir la sensació que tenen molts d'aquests joves. Què, fins aquí? No, d'acord, totalment d'acord. No hi ha debat. Sí, clar. No és del que jo parlo. Aquest tipus de futur no és del que jo parlo. Parlo més d'un futur vinculat a la naturalesa, a l'entorn, i a com gestionem això, més que no, però evidentment és cert. És a dir, jo crec que el que passa que això, no sé, suposo que jo ho tinc entomat ja de fa molt temps integrat i de dir... Tenim callo. Sí, és veritat, Sí, jo penso que sí, és que
Bueno, això no, jo vaig estudiar periodisme, això no ho diu el ChatGPT. Epa! Però, clar, jo vaig... Se't veu super... Sí, però vull dir que jo vaig sortir just amb la crisi màxima que no... Com jo, clar. Dramàtic. Sí. 2009-2010, plena crisi. 2009 sortíeu d'estudiar la carrera. Sí. No, jo una mica després, però bueno, 2009. que va començar la crisi quan jo estava a la carrera acabant. Sí, jo quan va ser acabar i la carrera i començar a fer firmes al carrer d'Agnur. Jo també he treballat d'això. Sí, És molt millennial aquesta professió, Diu, les expectatives de vida tampoc són favorables per a aquells que van aconseguir una feina, perquè normalment el lloguer d'un pis de nivell mitjà s'emporta fins al 80% del seu salari, el qual força a molts joves a seguir vivint amb els seus pares o compartir pis. Això comporta una frustració, una altra cop la paraula, fins al punt de sentir-se fracassats, aquí, aquest sóc jo, al no poder afrontar cap de les metes que ells tenien com a objectiu. Però lo bé que els hi va als millennials que van estudiar psicologia? La feina que tenen ara. Això és que no vam saber triar. És la generació... anterior. Clar, que anem als psicòlegs, que són ells. No vam saber triar bé. També coneguda com generació TAP, que no ens ha deixat avançar, perquè n'hi havia molts, clar, i en canvi, ara que ja comencen a desaparèixer, els joves ens estan passant per davant, perquè els hi donen les feines ara abans als joves, vist TV3, 3K, TV, tot això, que no pas els que ens hauria... O sigui, és un drama la nostra generació. Diu, a més, les diferents taxes per seguir estudiant han desanimat a molts joves a seguir millorant la seva formació, atès que no poden pagar les altes matrícules. També és veritat, s'ha encarit molt l'educació. O sigui, Todo mal. Encara quan nosaltres vam estudiar, encara eren barates. Encara, el vici. Sí. Bueno, jo recordo... Els màsters ja ens hem trobat, no? Exacte. A posteriori, que ja tot s'ha encarit, però jo encara vaig tenir taxes Sí, universitàries molt assequibles. jo recordo la Jo pagava 800 euros, crec. Anual? Però ets família numerosa o alguna cosa? I ara jo crec que bastant més, es paga. Sí, 2000 perfectament, la UAB, Sí. Diu, a tots aquests joves se'ls comença a anomenar com la generació perduda, ja que, tot i tenir una formació alta, una ètica de treball enorme i moltes ganes d'aprendre i dedicar-se a la seva professió, es veuen incapaços de trobar una feina dient pels seus coneixements, als seus coneixements. Per això, sovint són forçats a migrar, que això és un altre drama. Quan nosaltres teníem 25, molts companys nostres van acabar marxant, perquè també just va començar la crisi, etc. Això s'ha vist en la taxa d'immigració, mira, el 2012. Va créixer fins un 150% respecte a l'exercici anterior, que era el 2012, hauria de ser just quan estaves acabant la carrera. Jo crec que sí, que acaba potser un any abans. I cap a Londres a estudiar. Mira. Sí, jo, per exemple, tinc una amiga que viu allà, encara s'hi va quedar, ja no. Doncs mira, i quan la crisi va minvar la generació i ja començava a ser gran com per competir amb la generació següent, que són els zetes, els nassos. ens han fet allí. Exacte. I la generació I, nosaltres, va ser la primera que va créixer amb un estat del benestar totalment funcional, vam tenir una infància genial, i quan els toqui jubilar-se viuran pitjor que els seus pares, això és el que us he dit abans. I cal afegir les crítiques cap a aquesta generació, sent normalment acusada de mandrosa, ens diuen, derrotistes, instal·lats en el conformisme. Sovint s'etiqueta tots aquests joves com a ninis, però no tots són ninis, ja sabem el que són els ninis. Ens ho deien abans. Ens ho deien. I aquesta generació també és la primera que té models de família diversos, monoparentals, homosexuals. Això sí que això és veritat. orgullosos, I el tema que deies del medi ambient. És una generació que és la primera... Amb ecoansietat, exacte. És la primera que després han vingut les Greta Thunberg, però la nostra és la primera que posa aquest tema sobre la taula i que comença a fotre la culpa al món que ens estan deixant els altres. Bueno, Déu-n'hi-do, no? Veig que... Ja podem... Estem aquí. Ja podem per tant, ara el que farem és el famós tag del millennial. No sé si has vist mai a TikTok, això com es fa. No, perquè no tinc TikTok. TikTok no és molt millennial, tampoc. És un repte en el qual tu has de posar les dues mans així, val? I jo, és el tag del millennial, aniré dient frases, 10 concretament, que són els dits que tenim, i anireu baixant els dits si la frase us representa. I és el tag del millennial. Qui hagi baixat més dits serà el més millennial de tots. Ai, vale. Val, d'acord? M'agrada. Jo també ho faré, mentre ho vaig dient. Vinga. Tu pots fer goret, també, així veurem qui és el més millennial de tots. Perfecte. Vale. I aquí hi haurà una disputa entre... Hi haurà disputa, a veure... millennials vells i millennials joves. Exacte, i millennials joves, Vale. Atenció, baixa un dit si has tingut més de 3 feines diferents en els últims 5 anys. Sí.
Molt bé, de moment el Goret també. Baixa un dit, si encara vius amb els teus pares, reps alguna ajuda econòmica d'ells o comparteixes pis? Comparteixo. Jo aquí reia, El Goret sí. De fet, compartia, m'he mudat sola i ara torno a compartir perquè no puc assumir estar sola. Sí, més millennial que això. Baixa un dit si has fet algun voluntariat, activisme o cooperació internacional. Sí. Voluntariat, activisme... O cooperació internacional. Això és millennial? Sí. Bueno. Jo ho he fet. Però internacional. Bueno, o voluntariat, o activisme, o cooperació. Però aquí també pot ser. Bueno, aquí sí. Vale. Baixa un dit si has fet alguna dieta vegana, vegetariana, sense gluten o sense lactosa. No. Jo, un moment, he baixat 4, Vaig tenir un moment. Veus? Però... Diu, baixa un dit si has tingut alguna relació amorosa a distància o per internet. Sí. No. No, Bueno, sí, vinga. Merda, m'esteu guanyant a mi. Baixa un dit si portes el telèfon a la mà, el mòbil, el telèfon mòbil a la mà, fins i tot quan vas al lavabo. No. Jo sí, absolutament. No? Però això és molt més de Z que de millennial. Pues jo ja cago mirant Instagram. Home, jo ho porto baixat tot de moment. I aquesta quina era? La 6, no? Sí. Vale. 7. Diu, baixa un dit si prefereixes pagar amb targeta abans que amb efectiu. Sí, 100%. Absolutament. Jo no porto mai efectiu. No? Si tinc efectiu, pago amb efectiu. Sí. Això és el que passa als músics, que a vegades encara tenim... Per motius estranys. Que cobreu... Com el PP. Diu, si estàs convençut, baixa un dit si estàs convençut que els teus pares no t'entenen del tot. Absolutament. Sí, absolutament. Això passa. Jo ara ja no. No, ja, hosti, molt bé. I diu, baixa un dit si prefereixes tenir menys diners i treballar del que t'agrada que cobrar molt i ser infeliç. Sí, Absolutament. totalment. Jo ja no tinc. Sí, això passa molt. Diu, baixa un dit si envies stickers, gifs o memes per WhatsApp. Sí. Jo molt poquet, A vegades ho faig, però molt poquet. Bueno, a vegades ho fas. Va. Vale, jo he baixat absolutament tots els dits. Clar, també s'ha de dir que això ho has preparat tu. Sí, o sigui, tu has fet a la teva mida, la millennial. Sí, absolutament. Tu ets un 70%. Ets un 70% millennial. Home, és molt. I tu més que jo? Tu un 80%. I tu, Goret, quan t'has quedat? Jo he baixat tot i crec que si fessis més també els baixaré. Molt bé, fantàstic. Som molt millennials tots, que bé, no? Molt, fantàstic. I ara anem a la teva secció, que normalment la teva secció es diu els millennials. No es diu els millennials, Gerard. Bueno, es diu, parlem en propietat, es diu edició millennial. Gràcies. Doncs és l'edició millennial dins dels millennials. Ara sí, som-hi. Exacte. Tothom ho sap tot, edició millennial. Doncs sí, efectivament, la meva secció es diu Edició Millennial perquè jo parlo de coses, faig un viatge nostàlgic a la nostra infància i adolescència dins dels temes que parlem. Clar, he pensat, com faig aquest metamillennialisme que he de fer avui? Sí, és complicat. Doncs avui m'ha vingut al cap parlar de personatges que vèiem quan érem nens, que en aquell moment tenien uns 30 anys, que tu veies com mega llunyà, i a veure quan ens identifiquem amb ells ara que nosaltres també tenim 30 anys. Vale? Bé. I per jo m'hauria d'identificar ja amb els que tenen 45 ja. Però bueno. Bueno, a veure què portes. Jo per fer això, no, bàsicament he portat La meva obsessió vital, que és una sèrie que he vist durant tota la meva vida, segueixo veient ara, sí, digue'm boja. I no sé per què ho dius, però bueno, tu... Jo no ho diria. Aquí no hi ha qui em viva. Ja ho sé, ja. Hi ha molts personatges de la sèrie que tenen 30 anys. L'has vist? O saps on et sona una mica? Sí. L'he vist molt poc. Havia vist algun capítol en algun moment, suposo que quan l'enganxava per la televisió. Perquè jo no tinc televisió, llavors... Quina sort. Això és de zero millennial. Però abans tampoc a casa, de petita, i això tampoc en teníeu? No, sí, però la mirada molt poc. De petita, o sigui, hi ha una població bastant gran de Catalunya que no posàvem canals espanyols. Sí, ja. O sigui... Bueno, perdona, Aquí no hi quien viva és... No és veritat, perquè jo periodistes l'havia vista, Cuéntame cómo pasó també l'havia vista, o sigui, no és ben bé així, no. Aquesta és així, d'humor... Així tal, crec que no... Sí. Bueno, Marina, t'estàs ficant... Estic sola. No, jo t'haig de dir que jo n'he vist molts. Sí? Vale, gràcies, Gerard. O sigui, jo... La cançó i prou, no? En la cançó, aquí no hi ha qui en viva, però això és la primera, no?
Com? Què vol dir la primera? No. Perquè la que Bueno, després ja... s'avecina- No, bueno, això no sisplau, Gerard, estàs fent una blasfèmia. No comparis la que s'avecina i aquí no hi ha quien viva. Són val. dues coses totalment És diferents. diferent? Sí, la que Sí. fan ara a Telecinco és la que s'avecina vale, no, però i la la cançó, primera, no? la primera sí que era Aquí no, que era un Exacte. coro així. És un coro. Aquesta. Exacte, molt bé, així m'agrada. Sí. Això ens ho sabem. Era l'època daurada. És veritat que aquell moment estava millor, que hi havia el portero, que ara fa un personatge fastigós ara, que és que... És que són coses diferents. Sí. No barregem. Vale. Jo he portat això perquè hi ha personatges que se suposava que tenen 30 anys en aquell moment, Val. que jo els veig ara i els veig molt més grans del que sóc jo ara. O sigui, penso, Val. aquesta gent, interpretaven gent de 30 anys, doncs si sóc jo, Quins no tenien quadra. 30 anys en aquell moment? Ara t'ho diré. A veure. I realment viuen mogudes de les que hem estat parlant, no? Tot això que ens has estat explicant tu i Tot tot, aquest no? drama. És a dir, que vivim al final, els millennials d'ara, les mateixes misèries que vivia la gent de 30 anys de fa 30 anys. Va? Per exemple, el personatge estrella referent dels millennials que seguíem aquí no Aquí Viva és la Belén. Vale? Et Jo em sona? sentia molt identificat amb la És un Belén. personatge d'una noia Molt, que tenia més feines que la Barbie, o sigui, durant tot el programa tenia moltíssimes feines, no parava de saltar de feina precària a feina precària, compartia pis perquè no es podia permetre viure Correcte, sola, correcte. perquè a més tenia una llogatera molt cabrona que no parava de pujar-li el lloguer, La Belén cada 2x3, m'encantava. i quan per fi es compra una casa, accedeix a una hipoteca perquè ha de rogar-li a la seva mare que la vali. Que això és una cosa que ens va a tots. Això és una cosa que ens ha de passar també. L'aval dels L'aval pares. dels pares és Sí. clau. Clar, en el moment jo ho veia i era jaja, no? Com, ai, quina sèrie de ficció més divertida, però no era ficció, guapa, amiga, és la realitat. A Ara més, jo estem em sentia així. molt identificat amb ella perquè també no era molt agraciada. No tots els personatges eren com molt guapos i molt models, ella era la més normaleta. Si feia com aquest personatge entre les ties bones, sí, i Exacte. feia aquest I jo humor deia, de que ella m'agrada. tenia l'amiga tia... O sigui, feien com una parella còmica de l'amiga Correcte. tia bona, Exacte, i ella no. l'estereotip de dona... Jo sempre he sigut l'amic super... lleig. Jo sempre he sigut que li anaven... Pots comentar-li a... I jo era el Celestino. Sí, però lligava molt, igualment, la Belén. Bueno, lligava amb el portero. No hi lligava molt més, durant tota la sèrie. Ah, sí? Tenia un altre sex appeal, Però- de la bellesa Sí, normativa. Sí, exacte, correcte. exacte. També hi havia altres personatges trentañeros que representen molt la generació millennial, A veure. com el Paco, que intenta aquí ser no un arribo, empresari amb un videoclub, però li surt rego, li surt malament. Aquest tenia 30 anys? Aquest tenia 30 anys, és molt fort, Hòstia, perquè a més el tio munta un videoclip, que dius, un videoclub, que sí, dius, sí, no pot sí. haver-hi negoci més destinat al fracàs que un videoclub. Sí, que el munta a sota del Efectivament. portal, no? Tot, i que també us he de dir que jo recordo anar al videoclub com una cosa superguai. Per mi també. era una Jo cosa recordo. que fèiem en família els caps de setmana. Jo també. Jo, mira, amb la primera parella ho recordo. D'anar a més a més... Que mil cap a l'alt és ja, Sí, a més ho recordo Però que... no ens portem tant temps i jo, en canvi, ho fèiem els meus pares, Sí. això. No, jo recordo I de que amb petita. 18-19 anys, 17-18, anar a un videoclub que era una màquina, a més, que tu passaves amb un botó, amb un caixer automàtic. I tu, Però si ara devien ser els d'última I apretaves i caia el peli. I tu flipant, no? Allò, buah, estem al 2050. Estem al futur, el futur està aquí, deia. El futur està aquí. No, jo recordo algo superguai i pensant en això he pensat en coses millennials que no podran fer mai més les generacions d'avui en dia, com anar al videoclub, parlar per telèfon fixe. Qui té telèfon fixe ara? Sí, ningú. No el teniu, oi? Però Jo recordo parlar rotllo, arribar del col·le i parlar 1 hora o 2 hores amb la mateixa amiga que acabava de veure al col·le amb el telèfon fixe. Sí, clar. Això es feia molt. I saber-te els números. Jo em saber-te sabia els números de 3 o 4 amics. Jo encara me'ls Jo encara me'ls sé. 9-3, Sí. que em va putejar molt el 9-3, que també, no sé si us Sí. recordeu, que al Que abans principi no hi era. no hi havia 9-3. Tu ja no te'n deus de No. recordar. No, No. el van introduir Sí, per la província. correcte. Clar, és Barcelona el 9-3. Clar. Sí. Sí. Abans tu Era apretaves el 8 per mi. per Sant Padó, no? Sant Però Padó, Bages. 8-3-2. Sí. O sigui, els números només sí? tenien Això sí que no ho he viscut jo, 7 números. Això em sembla Mira, una anècdota de viejo cebolleta un, molt 2, forta, 3, això. un 2, un 2. Eren 7 números. I després van ser 9 amb el 9-3. Que recordo la campanya de Són els 5 Telefònica. anys de diferència que ens deuen separar. Totalment, Recordo la campanya de Telefònica dient a partir de ahora el número del famoso empieza también por 9. O sigui, com dient que tots els números començaven per 9. Ah. Val? I llavors... Bueno, clar, 91 és Madrid, 90... Sí.
Bueno, Estic flipant. Sí, I no sé, això, coses que no utilitzaran més. Millennial jove, Sí. aprèn dels millennials vells. Càmeres d'usar i tirar, us en recordeu d'aquestes mogudes? Segur que la persona que les va inventar va dir em faré ric amb això, perquè realment és una bona idea, però clar, ha vingut el futur. Mira, justament la sèrie Succession, no sé si l'heu vist, hi ha un moment que estan plantejant-se si vendre o no, i diu, mira, la Kodak va passar de ser una de les empreses més potents del d'això i en molts pocs anys els seus valors es van enfonsar i no la van vendre a temps, els propietaris. Perquè, clar, va haver-hi una revolució molt ràpida amb tot això. Revelar les fotos, això... Sí, abans hi havia un fotoprix a cada cantonada. Correcte. I ara queden dos. No, això ja fora. És molt fort la vida, com canvia. Però bueno, tornant al lío, hi havia personatges també com Rocío i Carmen, que s'havien tret una oposició per treballar en funcions públiques. No me'n recordo, això. Treballaven a Correus, és la nòvia de l'Emilio que treballava a Correus, l'altra era profe i vivien una mica millor, com aquells amics llestos que teniu vosaltres, que van estar putejats un temps estudiant Opos, un temps en el qual tot el seu voltant va canviar, la gent va evolucionar, va tenir fills, ells estaven tancats estudiant en una mateixa habitació, els pocs que sortien a veure la llum del sol només ho feien perquè volien recitar-te la presentació aquesta que fan, no? Que i ara presenten viuen de puta mare. Exacte, tu deies que pringats, però ara estan molt millor que tu. És veritat. Això passa també amb els que són profes de música i tot això. Exacte. Que són els que ens toquen més a nosaltres. Sí, i no sé, per què no li vas fer cas al teu pare i vas fer una oposició, jove millennial, doncs te'n penediràs per sempre. Sí. Això m'ho va dir ma mare una vegada. Mira, sempre tots els pares ens han dit algun cop, fes una oposició. Sí, però en el meu cas va ser, jo em gastava els diners de jove fent CDs, sense pena ni glòria, però els feia. I recordo que un dia ma mare em va dir, bueno, aquest ja està, no? Aquest és l'últim, no? Ja està, no? No cal fer-ne més, no? Sí. A tu, la teva família, què? T'ha recolzat en el projecte musical? O sempre ho han vist més com, bueno, això sí, però fes una altra cosa? Al principi sí que era així. De fet, jo quan vaig acabar periodisme i vaig decidir que me n'anava a viure a Barcelona, que em vaig posar a estudiar un any de comèdia musical. Sí, va ser com... Ara fa això? Què estàs fent, saps? El que passa que jo ja cantava en grups de versions i tenia doncs, un coixinet, perquè en aquell moment havia viscut a casa dels pares, fet la carrera i tot, i havia anat fent coixinet i vaig dir, bueno, però és que jo me'n vaig a provar i tot. I a partir d'aquí va començar com també la meva tal, i en aquell moment sí que va ser complicat. Ara ja és com, bueno, com que al final també veuen que te'n surts, no? I que allò que ells pensaven que era tan segur, és que al final n'hem après nosaltres, però també n'han hagut d'aprendre ells, perquè no hi ha res ha canviat totalment. No et poden dir, ja t'ho vaig dir, no? Perquè te n'estàs en sortint. Exacte. Clar, d'una altra manera, segurament. I sí que és veritat que també hi ha un punt de que he triat jo aquest tipus de vida. Vull dir, el fet que hagi tingut moltes feines, en el meu cas també és perquè és una mica buscat, no? Perquè jo decideixo perseguir una mica la idea de ser cantautora, de poder mantenir un projecte, no? I si no, doncs mai és tard per fer les coses. Per fer les opos. Per fer les opos, si no mai és tard, clar. Que li diguin a les sèries de l'època nostra, de l'estil, que no era gens estrany veure actors i actrius trentanyeros fent d'adolescent. Això sí passava que no moltíssim. Bueno, encara passa, A la nostra època era brutal, a totes les sèries. Ara són més joves els que fan... Sí. Bueno, perdó, Élite... Són joves, Són joves, però sí. O almenys tenen 20... Tenen una barbota i van a l'institut. Però tenen 20 i pocs. 20 i pocs, no 30... Mira, Però, companyeros... O sigui, quants anys devien tenir? Mira, la Vicky, molt fort. El Quimi i la Valle. Sí. A la Los Serrano, que també és una altra de l'època, la Eva de Los Serrano, la Verónica Sánchez, se suposa que havia de tenir 17 anys, ¿vale? I l'actriu tenia 26. Anava amb la calpeta forrada de David Bisbal amb 26 anys. Bueno, li posaven unes coletes així, no? I una minifalda. Mira, dius, clar, hi ha gent que sí que per físic a vegades doncs, pot passar. El que passa que hi ha gent que no tant. Però això ara ja no passa tant. Menys mal, perquè això era ridícul, A mi em truquen per fer papers de 50. Això també passa. I, bueno, com que he vist que aquí no hi haguem viva no ha triomfat molt per portar personatges més coneguts per tots, que sé que a vegades no m'entens quan parlo, en general la majoria del temps no m'entenc quan parlo. Sí. Porto un altre grup de trentanyeros que va conquistar la pantalla quan érem petits nosaltres, que són el grup de Friends. Això sí, no? Sí, però jo l'he vist molt. Tampoc? Jo sí, jo soc molt fan aquí. Aquí te puc fer de suport. Digues, jo coneixeré coses, però no he estat mai fan de mirar-me... Jo sí, molt. És que jo vaig arribar a veure les estrenes que feia Canal Plus
Canal Plus, Clar, jo no tenia Canal Plus. Clar, jo tampoc. No, però hi havia una part que es podia veure. Però hi havia una part en obert i llavors feien les temporades molt, o sigui, si s'havia estrenat als Estats Units, ho passaven al cap de 2 setmanes aquí, perquè ho havien de doblar i tal. I era com, uah, és que comença, ja ve la temporada. O sigui, jo estava... Quan miraves la tele, quan et deien a tal hora comença alguna cosa i et posaves allà els dimarts, això passava. Això passava. Sí. I quedava, jo que no hi ha quien viva ho vèiem a casa en família, en plan, aquest dia és el dia de que no hi ha quien viva, tal. Això és guai, Està una cosa que... Sí. Però aquella gent, els Friends, a milers de quilòmetres de nosaltres, segueix sent el retrat del millennial tipus actual. Sí, absolut. Et diré més, aquella gent ja va predir fa molt de temps que arribats a aquesta edat hauríem de triar entre ser una d'aquestes 2 persones. A veure. Ser una Mònica, Val. que és aquella millennial que està en un grup de gent on només es parla de fills, hipoteques, pisos, grups de quedades per jugar a tornejos de pàdel i tal, o ser una Phoebe, que és aquella millennial que està en un grup de gent on només es parla de deixar de la feina per marxar un any al sud-est asiàtic, descobrir-se un mateix o experimentar amb la sexualitat i el poliamor. I això és totalment real. O sigui, ara mateix estem en un moment de la vida en què o estàs en un lloc o estàs en un altre. Bueno, jo soc Rachel, Rachel què és? I Rachel què? És el punt mig? El punt mig. Jo crec que també, Jo fills segur que no, i tota aquesta mandanga no, però sí que vaig a jugar a pàdel, que és molt lamentable. Però vaig a jugar a pàdel bàsicament perquè jugo amb senyors que tenen 10 anys més que jo i són grassos, i em sento bé, que penso, mira, no estic tan malament, però el Sí? Ets el més del mig? Hòstia, no aquí sé. t'hem matat amb aquí la Rachel, m'heu matat, perquè jo pensava que... Tu ets Phoebe total. Sí, claríssimament. Jo demà ho deixo tot i me'n vaig a Tailàndia a viure i que us bombin. Ja, exacte. Clar, jo em trobo com en el... Sí, em trobo com en el mig, no? Perquè al final també, en funció dels amics que tens, clar, jo tinc amics molt d'una banda i alguns molt de l'altra. Llavors, la meva parella té 2 fills, llavors jo visc la realitat. En un món híbrid, i quan s'hi vaig més també amb els amics que tenen fills, doncs et poses més en aquest context. Però molt petits són? Són 6 i 9. Ah, no, són tan petits. Ara ja no tan petits. Ara ja són de quedades i de parques i de tot això. Sí, és això. Clar. Però sí, bueno, és que al final et vas trobant... No. Bueno, està bé poder compaginar. Oi que passa, això? Sí, 100%. Sí, al final, a més, es van ajuntant, no? Sí. Els blocs de... O separant. Clar, sí, volia dir que amb qui t'assembles, els teus fills tal, vas a buscar això, perquè evidentment és un suport, no? Correcte. Sí, absolutament. Bueno, sí, que sou 2 Rachels i una Phoebe. I el Goret què és? Goret, tu què ets? Ets una Phoebe o ets una Rachel o una Mònica? Jo et veig Mònica, Jo et veig ja per casar-te i signar una hipoteca. Rachel. Sí, estem al mig. Aquí som tot de grisos, Marina. Pues res, ja està. Ja està? Ja està, sí, és el que he fet avui. M'encanta. Doncs ara anem ja a l'última secció del podcast, que és el repte. On hi ha un premi i competireu entre vosaltres. I aquest repte és totalment diferent a tot el que hem fet fins ara. Som-hi! Tothom ho sap tot per guanyar el repte. Mira, el Goret... Sí, si l'agafes tu, em faràs el favor. Vale. Perquè és una prova musical! Una prova musical. Això és inèdit. I a més, és molt millennial, també. És molt millennial, però no és tan cutre. Ja veuràs. És més divertit, això. Vinga. Perquè el joc consisteix a saber quin grau de millennials som, perquè haureu d'encertar la cançó només sentint els 2 primers segons. Vinga. La gràcia és que són cançons que es van publicar en la generació millennial, és a dir, del 82 al 95. Home, això costa... Era molt petit. Però és que havia de posar... Totes són molt canudes. Però havia de ser una mica després, que és quan teníem punts de raó. Però llavors jo no sabia quin barem posar. Per tant, he fet servir el que és la generació millennial del 81. Això és una gran pista ja. El 95, cançons que es van publicar. I ja tenim el premi. Realment només estava viva d'aquests anys 3 anys, jo. Bueno, però totes han sigut grans clàssics. Vinga, va, sí. I el premi? El
premi. Mira, el tenim aquí darrere. Atenció, ens hem gastat la pasta pel premi. A veure que no em carregui el decorat. El podeu guanyar qualsevol dels 3, eh? Atenció. Boníssim. Per la gira. També és analògic, això. Vull dir, no hauràs d'enxufar. Cring. Vale? És una superguitarra, senyors i senyors, una guitarra que la deixarem aquí com a que es vegi... Malament al revés. Exacte, malament al revés. Mira, començarem per tu, Anaïs. Vale? O sigui, és però personal. no, és per persona. No és de fer així. No. És una... Tu no miris, que I després no és rebote. Pot haver-hi rebote. Vale. Si no, mira, farem el següent. Si amb els 2 primers segons no encertes... 2 segons? Sí, 2 segons. Et posaré una mica més, 5 segons. I he de saber nom de la cançó i de l'artista o només... o què? Jo crec que ho pots saber tot, És que són molt fàcils, Quedaré fatal. Si a la segona no encertes, hi haurà rebot. Vinga, va. Vale? Comencem, i la primera categoria, perquè hi ha 3 categories, és catalanes. Cançons catalanes. La primera és aquesta, aviam, espero que se senti Goret, i si no, pues, aproparé el micro al d'això. Tot és molt rudimentari, però fa molta gràcia. 2 segons, Què? No ho sé. No? Em sona, però ho hauries de deixar més estona. Ha sonat pel d'això, no cal que agafi el micro, no? Perquè estic fent un desastre. Sí, no cal que va. deixis sort, gràcies. Perdó. Val, torno a posar una mica més. Si poses una mica més, és que em sona. No ho sé pas. Sí! No, és que no he portat Jo, el rebote. És boig per tu. Sí! Però i des de quan comença així? Sí. Que és la versió de disc. Clar, hi ha una versió més famosa que és la d'un directe. Jo val? tampoc ho hagués sabut mai, Ni idea. Pues sí. De fet, Tu tenies clar, Goret, que t'he vist des del principi, no? Sí. Jo era poc de sau, de fet. O sigui, Poc de sau. Boig per tu la sé pel clan popular i perquè quan cantaven orquestres l'havia cantat molt. Clar, te la vas haver Però no la començàvem així. Pues aquesta és la versió de disc. Uau, que bé. Anem a veure, Marina, si encertes la següent. Hi ha rebote, Enfonat. Un punt, Tens un punt, Em fonaran. Però ha començat en la... Tens un punt. Vale. Nascut entre Blanes i que... De què? Sí, com es diu aquest tema? La tramuntana... M'has de deixa'm pensar. Quin grup és? Nascut entre... Sopa de cabra. Vale? I és... Ai, em l'he de saber, Ara em fonarà Catalunya. El més bonic. L'Empordà! Molt bé. Perdó. Molt bé. M'he emocionat. Molt bé. Un punt cada una. Ara li toca al Goret. Ai, perdó, que no us he dit. Boig per tu, 1990. Publicada el 1990. És que tenia 2 anys, Empordà, però bueno, és un clàssic. Sí, I aquest també, sí. 1989. Ja ho sabia, ha sigut els nervis, I ara, atenció, Goret, que et toca a tu. Atenció amb aquest tema. 3 segons. Per qui ho saben, Em sona molt, però no sé. Tu ja ho saps, M'ho puc tornar Puc sentir... Et poso 5 segons més? Vale, són els Pets? Vale? Hòstia. No sé qui. Fem rebote, Rebote? No sabré. Sí, rebote. Rebote! Vine a La festa! A la guitarra, tota la merda. I jo era molt de Pets. Eres molt de Pets, Vale, doncs mira, atenció, l'Anaïs ja porta 2 punts, la Marina 1, el Goret 0, no passa res. Però ell sabia la primera i jo Sabia la no, primera. en Bueno, realitat. doncs fem mig punt al Goret, Mig punt 1,5. per l'artista. Va, exacte, mig punt per l'artista, estic d'acord. Ara passem a categoria... No miris, No estic mirant, categoria no et preocupis. espanyoles. Vinga. Val? Per cert, els Pets vinen a la festa 1990, publicada. Ara anem a espanyoles. Que som... Espanyoles, 5 segons. No ho sé, però... Sí que tu saps, sí? Algú la sap o no? És Mecano? Bé, mig punt. Mecano? Mig punt. Però no sé de què. A veure, posa-la una mica Torno a més. posar una mica més? Sisplau.
que quedarse calvo. Quina cançó és aquesta? Caro oculta solo de signal. Me cuesta tanto olvidar. Molt bé! Sí, senyor. Molt bé, ha costat, però ha sortit, 2 punts i mig. Súper. Atenció, m'he costat tant olvidar-te. Quan vaig néixer jo, 1986. I ara anem a la Marina. Atenció, Marina, aviam si encertes aquest tema. Me cuelgan en la espalda, me andan con el dedo, ¿no? Ah! ¿Es Fangoria? Bueno, ¿Alaska? sí! Alaska, ¿a quién le importa? Molt bé! Bravíssimo! Que a mi m'hagués costat més. Hòstia, boníssima. Mira, del 1986. Hòstia, molt bé, És que aquesta l'he ballat molt. 1986. I atenció, Encara Goret, avui. a veure, Goret, com portes aquesta categoria espanyoles. Jo, fatal. Categoria espanyoles. Atenció. No es pot reproduir. Per què no? No! L'hauràs de cantar. Sí, canta-la, va. Per què no? Per què no? Per què no va? El teu ordinador, per què no va? Següent. No va? No va, no va. No passa... merda, no va, no s'obre. No sé, algun error random. I per què no s'obre? No se sap. És un MP3. Bueno, Goret, què faig? la següent. Fes-la al principi, com feies. Canta tu amb la... Va, faré això. Mira, si ja de per si les espanyoles... Heu entès o no? Tant de vol encerti. No. A veure, torna a fer. Però... Clar, temazo. Saps quin és o no? Sí. Va, em sona, però clar, jo no sé. Ja et dic jo que és més fàcil això que com comença. I a veure quina és. És la cançó. Escàndalo. És un escàndalo del Rafael. No sé per què no ha sonat, espero que no passin totes. La va treure el 1992. Ah, No és tan vella, aquesta cançó. 1992. ai, gràcies, perquè és el meu any. Veus? I ara anem a la categoria... Va, li posem un punt al Goret, pobre, perquè és una Posa-li, li regalem. I ara anem a la categoria internacional. Vale? Comencem per l'Anaïs. A veure què tal, com portes això. A veure què està. És que m'ho sé tant i ara no em vindrà. Nirvana. Bé! Smells Like Teen Molt Spirit. bé! Bravíssimo! Bravíssimo! La primera, aquesta Super. cançó va sortir el 1991. És que m'encanten. És un tema, a Els més a veig més. molt més tard, Clar. Sí, quan Jo també. ja era... D'adolescents. No, 19, 20, aquí. Mira. Però sí. Doncs atenció, Marina, et toca a tu. De moment, què portes ja? 3? Sí, totes. Sí. Anem a veure aquesta. Què és això? Què és això, Marina? Més? Ja sé sí quina és, però... Necessito inspirar-me. Ah, Michael Jackson. Home, Michael aquest Jackson. crit, hòstia, doncs... Vale, però com es diu el tema? Molt famós. Que surt el Macaulay Culkin. Sí, ho hauria de saber, Sí, la cançó sé quina és. No. Aquestes paraules. És que ho he de saber, Però no, ara mateix m'agafes malament. Rebote. Qui vol agafar el rebote? Naís, acaba. És que ho hauria de saber. Ja, això ja, són 4 punts, ja. Sí. Atenció, Goret, aviam, Ho he de guitarrista. saber. Per cert, va sortir el 1991. Amb el disc que és fantàstic, és Dangerous, si no m'equivoco. Goret, el teu, a veure si l'encertes. Guitarrista. Hombre... Tears in Heaven d'això, de l'Eric Clapton. Bravo! Molt bé! Escolta! Temazo, brutadíssim. sí senyor. Temazo Slow també. Hand. Hem de dir que és de Eric Clapton 1992.
que a més és un tema molt trist dedicat a la... seu fill. Correcte. Vinga, última ronda. Seguim amb internacional. No, miri, estàs mirant. Mira, no sé, t'ho juro, es notarà ara perquè fallaré la propera. Atenció, aviam, Anaïs. Oh! Necessito més, Necessites perquè la conec, però no, a veure... Això és Radiohead. Vale. Com es diu aquest tema? Creep. No? Sí! Molt bé. Molt bé, hòstia, nivelón total. Sí. Creep va sortir el 1993, d'acord? Sí, es dic que era més tard, no sé No, per què. no, Per això he 1993. dubtat de dir... Sí. I ara, Marina, el teu torn, tot i que és bastant Que sigui Shakira. inarribable. Sisplau. A veure, no estem en categoria internacional encara. Shakira és internacional. Tens tota la raó. Anem a veure. No me l'obre, tampoc. Ai, Oh. quina pena. Va. Canta. La de Christmas? Sí. All Qui I és? want- La Maria Carey, no? Sí. Molt bé. M'has posat les fàcils a mi, Gràcies. Són les fàcils. I ara, atenció, per acabar, Goret, a veure què tal. Uah. Oh! És la típica que sé quina és, però mai em sé... Una mica més. A veure. Home, aquesta veu. És que soc molt dolent amb això. Es patarà el YouTube als drets i no podrem... Sí. Què? Ho saps o no? Rebote? No em surt, rebote, va. Rebote. Però és que a mi no m'estava ni el nom d'ell, El nom, aquesta veu. Sí, és que el tinc És una aquí. veu inconfusible. Bryan Adams. Bé! I el tema es diu... És el final de l'estrofa. A veure, pista. A veure, La primera lletra. Joder, si l'Elsa també l'he cantat. Si l'he fet als bautizos, bodes i Bueno. tal, l'he feta. És molt de, bautizos, bodas i comuniones. Sí, és del 1991, Bryan Adams, Everything I Do. Bueno, escolta, molt bé. Bravíssimo. Mira què t'emportes. Mira que pedazo de premi, Que és veritat, això, t'ho endús a casa, val? O sigui, per tu, i al proper concert posa-ho allà de 13. Fas la foto i dius, el 2 de març, a Canovelles, el poses allà, el poses sobre el piano o sobre el teclat i fa la foto i ja està. Doncs ara, per acabar, anem a veure què ens ha dit la nostra audiència sobre els millennials. Som-hi! L'audiència certifica que tothom ho sap tot. Ja estem dins? Ai, perdó, estava jo aquí intentant obrir el d'això. Goret, què tal? Escolta, què ens ha escrit l'audiència? Aviam. Què tal? L'audiència ens ha escrit coses, com sempre, i ara us les llegiré. Ferran Serris, o no sé, perquè no posa accents, Val. des de Sallent, diu: De Sallent, mira, prop de Santpedor. On està? jo sóc de la generació millennial perquè, i posa com uns punts, vaig créixer amb el Tamagotchi, el Furby i el Pokémon. Sí. Vaig aprendre a navegar per internet amb el mòdem de 56K i el Windows 95. Sí, És correcte? sí. És correcte? Sí. Sí, que trucava. Sí. Era brutal. Sí, una cosa així. Quina nostàlgia. Vaig veure el final de Friends, Mira. el principi de Lost i el boom de Netflix. Brutal. Molt bé, sí. Vaig patir la crisi econòmica, la pandèmia global i el canvi climàtic i encara tinc esperança de trobar un pis, una feina i una parella estable. Home, Ferran, escolta, complet. Tots el mil·lenni. Molt bé, Ferran, de Sallent. Sí. Molt bé, següent. Ivan Carreras des d'Elx. Mira, escolta, des d'Elx,
Jo sóc millennial, tot i tenir 50 anys, perquè em sento jove de ment, encara que el meu cos digui el contrari. Em fascina la tecnologia, encara que no entengui com funciona, em preocupo pel medi ambient, encara que no faci res per millorar-lo, i encara tinc somnis, il·lusions i deutes. Mira, també és molt millennial. És maco, un millennial als 50 anys. millennial als 50 Això és com anys, els bascos, els millennials al final poden ser de l'edat que vulguin. Molt bé. I per acabar tenim la Carme Jimeno des de Barcelona, que diu: jo sóc millennial perquè vaig veure Operació Triunfo 1. Bueno, És super millennial, això, èpic. Ara, avui he vist que la Xenoa feia 48 anys. Què dius? I avui és la final. Avui és la final, clar, no ens està veient ningú. Vale. Però no és la final de la 1. No. És que això mai es prou de repetir. Correcte. Bueno, i diu, ara que està tan de moda la nova edició, dic amb orgull que només la nostra generació va viure el primer cop. És veritat. Els xipejos que hi ha ara no tenen res a fer contra el de Xenoa i Bisbal, home. Efectivament, aquesta persona podem ser amigues, podem quedar a fer un cafè amb la Carme Jimeno. Té tota la raó del món. Escolta'm, has d'escollir un guanyador perquè tinc un sopar per 2 persones al restaurant Albarana de Verges. El Ferran Serris, de Sallent, l'Ivan Carreras d'Elx o la Carme Jimeno de Barcelona? A veure, a mi la Carme amb Operació Triunfo... T'ha arribat, T'ha guanyat. M'ha arribat perquè jo... Però crec que la descripció de Millennial del Ferran... Molt bé. I com que em toca per proximitat... Sallent, Santpedor, visca el Bages... Doncs Trio Ferran. Ferran, Serris o Serris, felicitats. Ens posarem en contacte amb tu. L'Anaïs t'ha fet guanyador. Ja podràs anar per Sallent i per Santpedor a visitar-la. Doncs escolta'm, Anaïs, ha estat un superplaer, ens ho hem passat molt bé. Igualment, t'ho has passat bé? I tant, ha sigut i divertit. he guanyat una guitarra. Una guitarra. Marina Pau, moltes gràcies. A tu, a vosaltres. Goret, moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres ens veiem d'aquí 2 dilluns amb el David Moreno. No us ho perdeu, que és un supercrac, músic, cantant, imitador, de tot. Som-hi! Adéu, adéu! Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància amb Gerard CC, Marina Bou i Aida Llop.